Bona nit. Amb la crisi creix la demanda de serveis socials, però en canvi disminueixen els recursos de les administracions per afrontar-la. Per optimitzar les accions, Terrassa ha impulsat un pla pilot per avaluar amb quina eficàcia es porta a terme cada un dels programes d'aquesta àrea. Ara els ho expliquem. Abans, repassem el sumari. Joan Carles Sánchez és escollit alcalde de Sabadell en substitució de Manuel Bustos. Ha rebut el suport dels 13 regidors del seu grup. Els 14 regidors de l'oposició han votat nul. Comencen les jornades de portes obertes als centres educatius. La preinscripció per a escoles bressol serà del 6 al 17 de maig. De l'11 al 22 de març es podran presentar les sol·licituds per a infantil, primària i secundària. Reciclar els envasos de begudes es recompensarà. Els terrassencs poden dipositar-los en uns contenidors intel·ligents i, a canvi, obtindran punts bescanviables per premis sostenibles. Tècnics de serveis socials de diversos ajuntaments i consells comarcals s'han reunit avui a Terrassa per conèixer l'avaluació que fa Terrassa dels programes de serveis socials. I és que en aquests moments de crisi l'eficàcia i l'eficiència són molt importants a l'hora de gestionar els recursos. En uns moments en què cada recurs es mira amb lupa, l'Ajuntament de Terrassa impulsa un pla pilot a l'àrea de serveis socials per avaluar amb quina eficiència es porta a terme cada un dels seus programes. Aquesta iniciativa ha estat molt ben valorada per la Generalitat, que ha portat a la seu de benestar social una colla de tècnics d'altres municipis i de consells comarcals per tal que coneguin aquestes bones pràctiques. La crisi obliga les administracions a reduir despeses. En el cas de les ajudes socials, el perill és que trontolli l'estat del benestar. Terrassa compta aquest 2013 amb un pressupost lleugerament superior en l'apartat de serveis socials, més de 12 milions. L'Ajuntament, a més, ha de compensar la baixada de subvencions per part d'altres administracions. En el cas de la Generalitat, la caiguda d'aportacions ha baixat 245.000 euros. Jo crec que cal tenir present que serveis socials amb una estructura de recursos humans que s'ha mogut molt poc en els últims 2-3 anys, han tomat una degradació generalitzada de la situació social de la ciutat amb capacitat de donar resposta. Per tant, jo crec que intuïtivament aquesta és la millor mostra de que els nostres nivells d'eficàcia i eficiència són importants. Un dels problemes principals de la crisi és que les administracions tenen menys recursos per afrontar més demanda social. Però hi ha una altra prioritat més complicada. Jo més que llegir com a problema el fet de que tinguem menys recursos, el que sí que és cert és que els nostres recursos difícilment poden créixer al ritme que es degrada la situació social. Aquest jo diria que és el problema. El conjunt de l'àrea de serveis a les persones compta amb un pressupost de 26 milions d'euros. Mostra de la importància que prenen els serveis socials en aquests moments són les dades d'usuaris d'aquesta àrea. El nombre de consultes va créixer un 31% l'any passat. També es van incrementar els ajuts econòmics d'urgència. L'activitat de l'àrea de serveis socials és als últims anys un bon indicatiu de com la crisi està afectant les famílies. No és ara que moltes s'acullen a les ajudes de les administracions per passar el mes. En aquest sentit, les dades del 2012 són similars a les de fa 2 anys. Les persones ateses són pràcticament les mateixes, gairebé 30.000, el que suposa que un 13% de la població ha necessitat alguna vegada el suport de serveis socials. Sí que s'aprecia, però, algunes diferències i aspectes que cal remarcar. El nombre de visites a aquest servei, encara que sigui només per demanar informació, ha augmentat considerablement. Ho ha fet en un 31%, arribant a un total de gairebé 63.000. La majoria d'aquestes visites tenien com a objectiu la recerca d'informació seguida per les relacionades amb la Llei de la Dependència i el Consum. El més destacable, però, és l'increment de la partida destinada a ajuts econòmics d'emergència. Ha pujat un 8%. Gairebé la meitat d'aquests diners s'han destinat a cobrir despeses relacionades amb l'habitatge, com és el lloguer i la hipoteca. En segon lloc, hi trobem les ajudes a pagar la llum, el gas i altres rebuts de la casa i també les de subsistència. Aquest augment és conseqüència, en part, per les retallades que ha patit la renda mínima d'inserció. L'objectiu que ens estem plantejant també és que, a banda de lo que són ajuts d'emergència social, intentar reforçar dispositius com el rebost, dispositius com l'alberg,
dispositius com aquest parc de lloguer social que estem intentant bastir, una mica des de la perspectiva de que això ens ha de permetre donar una resposta molt més eficaç i molt més potent de la que podrem arribar a aconseguir mai simplement amb ajuts d'emergència social. L'Ajuntament destinarà aquest any 1 milió d'euros per als ajuts d'emergència i 1,5 milió per l'andana i el rebost. Sabadell ja té nou alcalde. Joan Carles Sánchez ha estat escollit avui en substitució de Manuel Bustós amb el suport dels 13 regidors socialistes. Sánchez ha estès la mà a l'oposició per triar endavant la ciutat. Demà dimecres farà públic el nou cartipàs. Sabadell intentarà des d'aquest dimarts recuperar la normalitat que va perdre el 27 de novembre quan va esclatar el cas Mercuri. Joan Carles Sánchez ha estat escollit alcalde de la ciutat aquest matí en substitució de Manuel Bustos, imputat per diversos delictes. Ha rebut el suport dels 13 regidors del grup socialista. Cap grup de l'oposició no ha presentat candidat i els 14 regidors han votat nul. Tot i que podria estar Manuel Bustos qui lliurés la vara a Sánchez, l'exalcalde ha preferit fugir dels flaixos i ha estat la segona tinent d'alcalde, Montserrat Capdevila, qui ho ha fet. El nou batlle de Sabadell té 41 anys i és llicenciat en Ciències de la Comunicació. És regidor des de 1996 i ha estat l'home de confiança de Manuel Bustos des que va ser escollit alcalde fa 14 anys. Dins el govern ha tingut diverses responsabilitats, entre elles les d'urbanisme i ara cultura. Ha fet d'alcalde accidental bona part dels darrers 3 mesos. Sánchez ha estès la mà a l'oposició per tirar endavant la ciutat. A la vegada ha ratificat la confiança en els imputats. Aquest dimecres, Sánchez farà públic el nou cartipàs municipal. Arribar a l'alcaldia sense el pas per unes eleccions municipals i pels efectes d'una investigació judicial sobre una suposada trama de corrupció urbanística són elements que no ajuden a la confiança. Nosaltres, el PSC, en referència al cas Mercuri, creiem en la innocència dels nostres companys i reclamem el valor de la presumpció d'innocència. Aquesta no és un discurs, ha de ser una pràctica. I respectem la feina dels jutjats. Totes dues coses ens han de portar a conèixer la veritat. Just abans del ple d'elecció del nou alcalde, se n'ha celebrat un altre que ha durat menys d'un minut. Era la presa de possessió del nou regidor socialista, Cristian Sánchez, que substitueix l'imputat Ricard Estrada, que va dimitir fa 2 setmanes. Els grups de l'oposició han celebrat el canvi d'etapa que s'ha obert a Sabadell. Amb més o menys contundència, les 5 forces, que sumen majoria, han demanat a Joan Carles Sánchez que no renovi els càrrecs de confiança imputats. També continuen exigint la dimissió dels 3 regidors imputats, encara que reconeixen, com a primer pas, que se'l retiri qualsevol responsabilitat de govern. Convergència i Unió, el PP, l'Entesa, Iniciativa i Esquerra Unida dubten que el nou alcalde posi fi a l'estil de govern d'aquests darrers 14 anys, l'anomenat estil Bustos. Es deixen unes setmanes de marge per comprovar si suposa un canvi real en el lideratge de Sabadell o si, com temen, Manuel Bustos continua governant a l'ombra. Per això no tanquen la porta a una moció de censura. Avui és el primer pas per tancar un període fosc que ha acabat amb l'anomenat cas Mercuri. Una mostra del que passa quan la política, en política, els interessos personals passen per sobre la responsabilitat del càrrec que sustenta i per sobre de la defensa dels interessos generals. Creiem que han gestionat pèssimament la crisi produïda per l'escàndol del cas Mercuri. La reticència dels imputats a assumir les seves responsabilitats polítiques davant la ciutadania i l'obstinació de l'equip de govern en ignorar la gravetat de la situació han posat en dubte el bon nom de Sabadell. El candidat que vostès proposaran és el millor exponent de la continuïtat de l'estil Bustos. Durant 14 anys ha estat clau en aquest govern. Ha estat regidor d'Urbanisme, aparentment sense adonar-se de res del que presumptament passava dins de la casa i que ha costat la imputació al seu director d'àrea. Però vostè ha de saber que Iniciativa no li dona un xec en blanc. És una oportunitat amb una data de caducitat, a curtíssim termini. La situació és tan greu que els marges de temps han de ser mínims. Les mateixes cares, les mateixes polítiques, les mateixes intencions i les mateixes imputacions, però asseguts en cadires diferents. Quin gran canvi, senyors del govern. Quin gran sacrifici pel bé de la ciutat. I un cop acabat el ple de presa de possessió de Joan Carles Sánchez, la tensió entre govern i oposició s'ha traslladat a fora, al vestíbul. Els 5 grups havien aconseguit votar tots no a la investidura de Sánchez, que a la pràctica és un vot nul, que és en un clar gest d'unitat. Però en el recompte que ha fet públic la presidenta de la mesa, Montserrat Capdevila, sortien 12 vots nuls i 2 en blanc. L'oposició s'ha quedat perplexa i ha demanat al secretari poder veure les 27 paperetes de vot. Efectivament, hi havia 14 vots nuls
vots nuls i 13 a favor de l'alcalde. Els 5 grups han denunciat el fet i han acusat el govern de modificar el resultat amb la intenció de mostrar una oposició dividida. Fins i tot s'han plantejat impugnar el resultat i repetir la votació. Des del govern atribueixen el resultat a un error i asseguren que l'acte del ple reflectirà l'errada i el resultat correcte. Les famílies amb nens que han de començar alguna nova etapa escolar al curs vinent tenen aquests dies l'oportunitat de conèixer els centres de la ciutat a través de les jornades de portes obertes que organitzen les escoles. Ja se saben també els calendaris de preinscripció. Tot i que al setembre comencen les classes, moltes famílies pensen ja en el nou curs, aquelles que tenen fills i filles que han d'iniciar una etapa escolar. Les 11 escoles bressol municipals obren portes al març. Aquest dilluns Somriures va ser una de les primeres en fer-ho. Els pares i les mares que tenen criatures de 0 a 3 anys i que estan interessats en matricular-los al curs 2013-2014 poden trobar el calendari al web de l'Ajuntament. Les tres llars d'infants de la Generalitat també faran jornades de portes obertes, però a l'abril. La preinscripció per a escoles bressol serà del 6 al 17 de maig. Ensenyament ha publicat ja el calendari per a cursar les sol·licituds de les diferents etapes obligatòries i postobligatòries. Així, la preinscripció per a infantil, primària i secundària, és a dir, nens i nenes de 3 a 16 anys, serà de l'11 al 22 de març. La preinscripció per a batxillerat, cicles formatius de grau mig de formació professional i arts plàstiques i disseny serà del 13 al 24 de maig. Per a cicles de grau superior d'FP, del 27 de maig al 7 de juny. Programes de qualificació professional inicial del 6 al 17 de maig i ensenyament professional de música i dansa de l'11 de març al 5 d'abril. Cada vegada més les empreses depenen de la implicació dels seus treballadors, del seu compromís i de la seva actitud a l'hora de treballar. Ho diu l'escriptor i professor Víctor Coopers, que aquest dimarts ha tornat a la SECOT per impartir un seminari sobre el lideratge d'equips. Amb aquesta declaració, Coopers enceta el seu llibre L'efecto actitud, amb el qual ha aconseguit un important reconeixement entre empresaris i formadors. Segons l'especialista, els líders del futur són aquells que motiven a les persones i incideixen en les seves actituds. La creativitat és la base per tirar endavant qualsevol negoci, així ho ha explicat el divulgador Pep Torres als seus alumnes de l'Escodi, on aquest dimarts ha impartit una conferència. No hi ha res impossible. Amb aquest missatge clar i encoratjador s'ha presentat el creatiu i divulgador Pep Torres als alumnes de l'Escola Superior de Comerç i Distribució, on ha fet una conferència aquest dimarts. El també inventor assegura que allò essencial és treballar l'excel·lència i la creativitat, i el negoci sortirà i sortirà bé. El principal és que s'ha de ser molt creatiu, no tenir prejudicis, i veure el teu negoci com una espècie de laboratori on pots experimentar coses molt interessants. Així es fas diners. L'expert en innovació també ha defensat la importància de la curiositat en les nostres vides, perquè, segons Torres, té un reflex directe a la nostra feina. Si tu ets molt curiós i llegeixes molts llibres, escoltes música, veus cinema, et bellugues i ets curiós i amb ulls oberts, tot això, finalment, el teu cap fa una coctelera i és quan surten les idees que pots aplicar al teu negoci. Diria a tothom, sigueu curiosos. Pep Torres ha lamentat les traves que pateixen avui en dia els emprenedors i ha desmentit que la crisi doni bones oportunitats. No estic d'acord amb la frase que la crisi és una oportunitat, la crisi és una merda, parlant clar. I el que passa és que, clar, hi ha moltes idees perquè has de sortir la crisi, però són idees curtplacistes, són idees de diners per avui. Les grans idees a mig i llarg plaç no apareixen perquè no hi ha temps. Per tant, la crisi no és cap oportunitat. El conferenciant ha encoratjat els presents a no posar-se límits pel sol fet de ser petit o disposar de poc pressupost i els ha donat les claus per aconseguir tenir presència en els mitjans de comunicació. El diputat d'Iniciativa per Catalunya Verds, Joan Coscubiela, ha participat aquest dilluns a Terrassa en una trobada amb militants i simpatitzants. Coscubiela ha demanat més mobilització social per canviar les polítiques actuals que, diu, són responsables de l'increment de l'atur. El diputat d'Iniciativa per Catalunya Verds, Joan Coscubiela, ha participat aquest dilluns a Terrassa en una trobada oberta amb militants i simpatitzants. L'objectiu de l'acte ha estat el d'explicar i reflexionar al voltant dels darrers esdeveniments polítics i socials i de les perspectives de futur.
La crisi i la corrupció encapçalen les preocupacions socials dels ciutadans. L'origen de tot és un sistema econòmic amb el que un grup molt significatiu d'empresaris paràsits del poder viuen i propicien aquesta corrupció que arriba, sens dubte, a l'àmbit de determinades esferes de la política. I com és absolutament imprescindible trencar amb aquesta situació i possiblement l'única manera de fer-ho és obrir un procés constituent, perquè el sistema, al nostre entendre, està bloquejat. La democràcia està bloquejada, el sistema actual està esgotat i requereix un sotrec molt fort. Pel que fa a l'atur, Coscubiela té clar que les polítiques actuals en són les responsables. El primer que cal fer per combatre l'atur és saber què és el que no funciona. El que no funciona és l'austeritat salvatge, que l'únic que fa és encara provocar més col·lapse de l'economia. Si no hi ha estímuls europeus i estímuls espanyols, sens dubte, l'economia no tirarà i l'atur continuarà. Per això el polític reclama més mobilització social. També apunta la necessitat d'una reforma fiscal i la lluita contra el frau i ha criticat que la reforma laboral hagi estat una excusa per aprofitar la crisi per desregular i precaritzar encara més el mercat laboral i les relacions de treball. A Catalunya només es recuperen un 30% de les ampolles. Per intentar incrementar aquesta xifra, el Consorci de Residus del Vallès Occidental ha engegat una nova campanya de recollida. Reciclar els envasos de begudes té recompensa. Els terrassencs i terrassenques poden dipositar-los en uns contenidors intel·ligents i a canvi obtindran punts més canviables per premis sostenibles. L'activitat s'emmarca en la campanya del Consorci de Residus del Vallès Occidental Si recicles bé, tothom estalvia i s'inicia a Terrassa. Fins al 15 de març hi haurà una màquina al centre cívic Alcalde Morera i una segona al president Macià. Després, l'activitat Reciclar té recompensa s'instal·larà a Viladecavalls. Més enllà dels beneficis personals, la campanya vol fer reflexionar sobre el bé col·lectiu. Però no volem que la gent pensi que el benefici que volem potenciar és que fiques un envàs i tens un premi. No, el que volem és cridar la reflexió que reciclar és un benefici per a tota la comunitat, a nivell ambiental, per suposat, a nivell social i a nivell econòmic. Aquest seria el principal objectiu. La màquina estarà 15 dies a cada centre cívic, després no estarà, però cal continuar reciclant, perquè aquesta és la reflexió que hem de fer, que reciclar és un benefici per a tothom. El contenidor té forma de màquina expenedora de refrescos. S'hi poden llançar ampolles, brics i llaunes. El sistema compacta els envasos i els emmagatzema. Per cada envàs dipositat s'aconsegueix un punt, i amb els punts, regals. Amb 5 punts, una pastilla de sabó feta amb oli reciclat, amb 200, un compostador domèstic. En alguns països d'Europa, Amèrica i Àsia existeixen contenidors similars que es canvien els envasos per cèntims, el cost del recipient. El sistema a Alemanya fa que recuperi el 90% dels envasos. A Catalunya l'índex de recollida se situa al 30%. Moment per als esports, 7a victòria de la temporada del Sant Cristòfol. Els parroquials van guanyar diumenge al Vilassar de Dalt per 1-0 i són ara novens. Caldrà veure què passa la setmana que ve, que visiten el líder, el Cerdanyola. El Sant Cristòfol continua imparable a la seva escalada a la classificació. Tot i comptar amb 6 baixes, els parroquials han sumat aquest diumenge la 7a victòria de la temporada. Aquest cop la seva víctima ha estat el Vilassar de Dalt, a qui ha superat per 1-0. 3 punts més al Sarró i ja en van 29, que situa els de Rafa Bermejo en la 9a posició. El descens s'allunya a 6 punts. Tot i la victòria local, el resultat no ha estat del tot just. Els del Maresme han estat els que més perill han creat al llarg de tot el partit. El seu extrem Macai ha estat tot un malson per la defensa garenca, però els seus companys no han aprofitat de la seva velocitat. Cristóbal ha fallat incomprensiblement davant Dani del Río i en una altra ocasió Òscar Vega ha tret la pilota des de la mateixa línia de gol. Les arribades del Sant Cristóbal en la primera meitat s'han limitat a tirs llunyans que n'han incomodat el porter visitant. Sense tenir el partit controlat, els parroquials han tret petroli d'una jugada aïllada en el segon temps. En el minut 55, José Sánchez treu una falta, el rebuig de la defensa es converteix sense voler en una assistència d'Adrián García Adri Pérez, que fa l'únic gol del partit.
Sí que es cierto que han tenido las ocasiones más claras, pero bueno, hay que estar. Otras veces estas situaciones te meten, te puedes quedar con 0-4 con la cara de tonto, y hoy el equipo no se puede decir que no ha estado hasta el último momento sacándolas de donde hiciese falta. Todo el equipo ha trabajado muy bien, sobre todo con las bajas que teníamos, que creo que es un aspecto hoy que teníamos 16 jugadores. Pol Llobet davant del Rio, Roger i el propi Macay han pogut donar un punt al Vilassar, però no han estat encertats de cara a porteria. El proper diumenge el Sant Cristóbal té una autèntica prova de foc al camp del líder, el Cerdanyola. I en l'hoquei Lliga Femenina, victòria de l'Esfèric per 4-1 contra el Cerdanyola. L'equip és vuitè amb 23 punts. El proper cap de setmana les agarenques tenen dos partits de Lliga fora de casa. L'Esfèric continua en ratxa a l'hoquei Lliga Femenina i aquest dissabte ha sumat la quarta victòria consecutiva. El conjunt que dirigeix Guillem Pérez s'ha imposat per 4-1 al Cerdanyola amb un hat-trick de Marta Montpart. Amb aquest nou triomf, les agarenques es consoliden a la taula mitja de la classificació. Són vuitenes amb 23 punts. L'Esfèric ha sabut sobreposar-se al gol matiner de les visitants. Regina Flis roba una bola enmig de la pista i en un ràpid contracop supera Mireia Cavistany per establir l'empat en el minut 11. El partit ha estat molt obert durant el primer temps, amb ocasions per un i altre equip, però han estat les terrassenques les que han marxat al descans amb avantatge. Una gran jugada individual de Montpart ha fet pujar el 2-1. L'equilibri ha estat la tònica dominant durant els primers minuts del segon temps. El Cerdanyola, però, no ha aprofitat les seves oportunitats, errant faltes directes, i l'Esfèric ha sentenciat amb dos gols més de Montpart en els últims 6 minuts. El conjunt de Pérez té doble compromís de Lliga aquest proper cap de setmana. Dissabte visita el tercer classificat, l'Alcorcón de Madrid, i diumenge viatja fins a Astúries per enfrontar-se al Viesca Gijón en partit ajornat de la 14a jornada. La Joventut Esportiva Terrassa és líder del grup de la fase per la permanència a la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet després de derrotar el Cornellà. En canvi, a Primera Catalana, Natació i Jet i Natació i Jet B han perdut els seus partits. La Joventut Esportiva Terrassa ja lidera el grup de la fase per la permanència a la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet. Precisament l'equip de Pere Sancerni li ha tret aquest lloc honorífic al Cornellà, qui ha superat a domicili per 48-65. Les agarenques han portat la iniciativa al llarg de tot el partit, tot i que les individualitats de la base local Cristina López, autora de 26 punts, no han permès que la Jet marxés al descans amb un clar avantatge. La diferència era de només 3 punts, 27-30. Ha estat en la represa quan el conjunt de Sancerni ha sentenciat gràcies a la seva pressió defensiva que ha bloquejat per complet l'atac del Cornellà. Un parcial de 4-22 en el tercer quart ha estat definitiu. Nosaltres sabíem que seria un partit molt llarg i que havia de ser un partit de desgast amb el Cornellà. D'acord? Els dos primers quarts nosaltres hem imprès un ritme molt alt que ens ha perjudicat a nivell de pèrdua de pilotes, de males finalitzacions, però sabíem que això ens supondria que a la segona part tinguéssim benefici de tot això. I ha sigut així. En la segona part nosaltres hem canviat, hem fet alternatives defensives i hem aconseguit recuperar moltes pilotes i jugar a situacions clares de contraatac. La jornada, però, no ha estat gens positiva pels equips terrassencs de la Primera Catalana. A Natació Instituts Odontològics, que jugava a casa, ha perdut contra el líder, el Valls, per 42-50. L'equip de Marc Omeyes ha començat bé el partit amb molta fluïdesa ofensiva, però a poc a poc les visitants han incrementat la seva faceta en defensa, dificultant l'atac local. A més, la lesió de la garenca Sandra Vintró ha perjudicat una Natació que, tot intentar-ho, no ha pogut amb el Valls en el segon temps. Les agarenques són terceres amb els mateixos punts que el segon, el Coiblanc, que ha perdut davant el Lleida. Derrota també per la GB, que ha caigut contra el Samà per 45-63. El conjunt de Germán Simón ocupa la novena posició. I en bàsquet masculí, victòria ajustada de l'Esfèric contra el Sant Boi després de dues derrotes consecutives. Es manté així en quarta posició el grup tercer de la Primera Catalana. L'Esfèric ha aconseguit trencar una ratxa de dues derrotes consecutives després de guanyar dissabte per 92-85 al Sant Boi en un partit marcat per l'aposta ofensiva de tots dos equips. La igualtat ha estat màxima durant els dos primers quarts, amb alternatives en totes dues cistelles i amb punts des de dins i fora del perímetre. El marcador al descans, amb 40-39 pels de Manel Blanco, era un clar exemple de l'equilibri que ha predominat durant els primers 20 minuts. El guió ha seguit sent el mateix a la represa. Ni Esfèric ni Sant Boi aconseguien un avantatge suficient per sentenciar el partit.
Ha estat en el tram final quan els agarencs s'han endut el triomf gràcies a l'encert en el tir lliure. L'Esfèric es manté en quarta posició al grup tercer de la primera catalana amb un balanç de 10 victòries i 7 derrotes. Els de la Sagrada Família atrapen el Sant Pere que, tot i perdre Gavà per 68-60, continua tercer. Gavà i Natació Terrassa colideren una setmana més la classificació, ja que els de Vicente Gómez s'han endut el triomf per 68-74 a la pista del Macé Tarragona. Un 40% de la humanitat viu amb menys d'un euro al dia. Així ho denuncia l'exposició Canvi de rumb, que fins al 14 de juliol es pot visitar al Centre Cultural. La mostra transmet la idea que un món sense pobresa no és una utopia. El segle XXI podria passar a la història com el segle en què es va erradicar la pobresa al món. Així ho preconitza l'exposició Canvi de rumb, que proposa nou condicions per un món sense pobresa. Creada per les fundacions Alfons Comín i Fòrum de les Cultures, la mostra arriba al Centre Cultural per acostar el funcionament de l'economia mundial i esbrinar les causes de les desigualtats entre el nord i el sud del planeta. Amb l'aportació de dades, la mostra denuncia que uns 880 milions de persones, el 40% dels habitants del planeta, són pobres absoluts. Això vol dir que viuen amb menys d'un dòlar al dia, és a dir, amb poc menys d'un euro. L'exposició vol transmetre la idea que un món sense pobresa no és una utopia com abans, sinó que els governs rics poden impulsar les reformes necessàries per aconseguir-ho. Tot depèn dels ciutadans i de la pressió que exerceixin a través dels moviments socials i de l'acció col·lectiva individual. La mostra, que es pot veure per primera vegada fora de Barcelona, estarà al Centre Cultural de la Rambla fins al 14 de juliol. Doncs d'aquesta manera arribem al final de les notícies d'avui. Com sempre, recordin que poden seguir l'actualitat al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una molt bona nit.